L'any 2020, el Banc dels Aliments de Barcelona va haver d'assumir el repte més important de la seva història a causa dels efectes de la Covid-19. Va ser un any en què vam haver de donar resposta a més necessitats que mai. El mes de juny del 2020 es va assolir el màxim històric de persones ateses pel Banc dels Aliments a Barcelona, 162.458 persones. Els aliments es van poder repartir gràcies al treball en xarxa de 324 entitats d'iniciativa social que van distribuir més aliments que mai, gairebé 20 milions de quilos, dels quals 4,8 milions van ser de fruita i verdura. Aquest total va permetre entregar 182 quilos d'aliments per persona, però que tot i així signifiquen només una cobertura del 28,6% de les necessitats d'alimentació bàsiques. Durant els mesos del confinament també es van distribuir 217.285 àpats cuinats. L'any passat, el Banc dels Aliments de Barcelona va recuperar 10 milions de quilos d'aliments, xifra que equival a 20.795 tones de CO2 no malgastades. El voluntariat va ser una peça clau. Durant el 2020 es va comptar amb un voluntariat estable de 216 persones. A més, durant els primers mesos de la pandèmia, es van oferir 400 persones per rellevar el voluntariat més vulnerable i el gran recapte va comptar amb l'ajuda de 5.000 persones. El suport de les administracions va ser decisiu. La Generalitat va destinar 3,3 milions d'euros per fer front a les necessitats urgents d'alimentació. I a més, el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca va aportar 616.000 quilos d'aliments de proximitat. El teixit empresarial també va sumar esforços. La indústria agroalimentària va donar 3,5 milions de quilos d'aliments i més de 600 empreses van fer donacions econòmiques i d'aliments. La ciutadania va tornar a ser solidària. Malgrat les dificultats, el gran recapte va assolir la xifra de 7,8 milions d'euros, un 19,6% més a Catalunya que l'any anterior. Altres campanyes van suposar l'ingrés de 2,6 milions d'euros i els canals habituals de donació van continuar funcionant amb una recaptació de 5,5 milions d'euros més. El coronavirus no ens ha aturat i ha estat gràcies a l'empenta de tothom. Al Banc dels Aliments de Barcelona treballem cada dia per contribuir a assolir els objectius de desenvolupament sostenible. Consulteu la memòria sencera a bancdelsaliments.org.